Canapés, truites, empanades, croquetes i fins i tot pastís de pastanaga. No ha faltat de res el sopar de traje de la Torreta, que un any més dona el tret de sortida de la Festa Major. Es tracta d'una iniciativa jove que consisteix en un sopar obert a tothom, amb la condició que cadascú porti un plat diferent fet a casa. Jo he traït una tortilla i també pies de cerdo, peus de porc. Que bueno, es la primera vez que vengo y se me había ocurrido lo de los pies de porc, que creo que igual no se van a poder comer muy bien. Es pudín amb xocolata, després és maduixa triturada, maduixats triturats, i després he posat una mica de virutes caramelitzades. Aquesta activitat és una de les preferides dels joves, que són els que més hi participen. Però tot i així, el sopar està dirigit a tot el públic i tothom està convidat a participar-hi. És molt maco i cada vegada veig que ve més gent, que és el que té que fer vindre la joventut, que no es quedin a casa. Tot concurrència, hi ve molta gent, vull dir que sí, bueno, i així es proves de tot. Amb traje o sense, el sopar és l'excusa perfecta per crear un ambient de festa i celebració on, a més, també s'hi poden degustar una gran varietat de plats i de begudes. Tot a punt per començar l'estirada de camió, i a més aquest any amb un nou vehicle, perquè els veïns de la Torreta arrosseguin la vertiginosa xifra de 7.800 quilos. En aquesta quarta edició hi han participat més de 30 valents, que han d'aplicar una gran força, sobretot al principi. El secret és buscar-li el punt d'inèrcia. Una vegada que el puguis moure una mica, després ja la inèrcia sola t'ajuda a moure'l. Un moment és el punt d'arrencada, el moment que has fet el punt d'arrencada, després ja et segueix ell. Roberto Garrido disposa actualment d'una de les millors marques d'aquests 4 anys d'estirada, amb 8 segons i 81 centèsimes per moure el camió durant 5 metres. En aquesta ocasió s'ha quedat amb 9,75. Bàsicament la força l'has de fer sempre amb les pernes, amb les cames, perdona, i amb els braços. I després has de tenir molta tensió per evitar mal d'esquena. El seu germà ha estat un dels seus rivals, que ja de bon principi l'ha volgut deixar sense rècord. Formo part d'una colla d'aquí de la Torreta, el meu germà va guanyar l'any passat i el que vull és demostrar-li que el seu germà gran encara pot amb ell. Malgrat no millorar els 8 segons, el Daniel ha millorat la marca del Roberto en un duel que demostra el caràcter familiar d'aquesta estirada de camions. Els cargols han tornat a remullar els carrers de la Torreta. Un any més, el Bover i el Vinyal han protagonitzat un dels actes més divertits de la Festa Major. La normativa diu que cada cargol només pot avançar quan es tira aigua amb les regadores, que van arribant mà en mà gràcies al veïnat. Cada metre mullat permet l'entrada d'un nou membre al circuit. En arribar als 18 metres, s'incorpora una nova regadora i als 30, una altra. Aquest any, el guanyador ha estat el Bover, que s'ha imposat amb contundència. Ja portem 12 anys organitzant aquesta activitat que es diu el repte dels cargols. Hi ha activitats que tenen ja un públic especial. La nostra, diguem que li passa una mica com la de la Torreta Sí que Val, és apta per tots els públics, no? Llavors tenim des d'avis que estan jugant fins a nens molt petits, pares, i per tant té èxit per això, perquè pot participar tothom. La prova ha començat, però, dalt de l'escenari. Aquí els representants de les dues colles s'han desafiat per veure qui seria més ràpid. Abans de començar la cursa, però, el Bover i el Vinyal han estat acompanyats fins a la línia de sortida per la música i els tambors. Tenim un model que fins i tot és diferent a altres models d'èxit de la comarca i els nostres models estan funcionant. Llavors les comissions de festes estan molt orgulloses de com hem dissenyat aquestes festes i com que és aquest model que funciona, que la gent s'implica, l'estem mantenint i no hi ha cap motiu per canviar-lo. Després del repte, els cargols han continuat sent els protagonistes, però aquest cop a taula. Un a un, tots els veïns han passat per aquesta cassola per recollir la seva ració i gaudir de la cargolada. Si els cargols són el més important de la Festa Major de la Torreta, els altres protagonistes són els camions. Dissabte hi ha hagut la 10a edició de la mostra de camions decorats i americans, una mostra que fa dels carrers del barri un gran aparador. El carrer València i el carrer Torelló s'han convertit en un aparcament a l'aire lliure per a aquesta classe de vehicles. Aquest any la mostra ha estat formada per una 40a de camions, alguns decorats de forma espectacular. Els propietaris dels vehicles els veuen com si fossin una part més de casa seva.
és una afició. Estic treballant amb el camió, dintre de treballar amb el camió, doncs el preparo com m'agrada a mi. Ja que estic tot el dia amb ell, doncs almenys estic com si fos casa meva. Caçar pomes dins d'un cubell amb la boca és una de les proves típiques d'esplai. Però no per ser típica, deixa de ser divertida. Desenes de nens i nenes han gaudit de proves com aquestes organitzades pel grup de joves de la Torreta, en una de les primeres activitats de la Festa Major. Pues saltar fulars, encertar-los dins els conos, agafar pomes amb la boca d'un cubell d'aigua, el de sempre, i aviam si així captem nens que vulguin apuntar-se o que no ens coneguin i diguin no, pues mira, potser un dissabte passem, i és una manera de fer propaganda i de passar-nos-ho bé i participar a les activitats del poble. Són proves de tota la vida que, malgrat passin els anys, segueixen fent les delícies dels més petits, com aquesta en la que han de menjar galetes d'una forma peculiar. I així els més petits han hagut de superar fins a 7 proves, com la de saltar fulars o la d'encertar les anelles dins dels cons. Els participants tenen dubtes en escollir quina és la que els ha agradat més. A mi també. El grup de joves de la Torreta, que treballa a la parròquia del Jaire, ja va organitzar aquesta gincama l'any passat i, com que va tenir bona acollida, l'han repetit. L'Associació de Dones Trismar ha portat el seu gra de sorra a la Festa Major amb el concurs La Torreta Sí que Vales. És el tercer any que la proposta forma part del programa d'actes i l'afluència de públic i participants és cada vegada més gran. El jurat, format per persones vinculades a entitats, ha valorat en total 11 actuacions de veïns de la Torreta. La majoria han assajat dies enrere fins al dia del concurs. La posada en escena ha estat molt variada, igual que el concurs televisiu en el que s'ha inspirat l'activitat. Actuaciones de cante, actuaciones de baile, actuaciones variadas, como pueden ser artes marciales, agility. Este año van a haber malabarismo con peonza y a veces ha habido parte de habla, ¿no? Amb aquest ritme ha començat l'exhibició de twirling, un dels actes més populars de la Festa Major de la Torreta. Un any més, el Club de la Torreta ha aprofitat de festa per donar a conèixer aquest esport que al poble és molt popular, però que en general a casa nostra es coneix poc. Bueno, aquest esport no és gaire conegut i jo crec que és molt dur perquè són moltes hores d'entrenament i bueno, s'hauria de donar a conèixer per això, perquè són moltes hores d'entrenament i com un altre esport que es practica. Una quinzena de nenes i joves han posat en escena les coreografies que han representat al llarg d'aquesta temporada, en aquest esport que combina la dansa i el bastó. A escena hi han sortit les més joves del club, que tot just n'estan aprenent, i les més grans, que ja participen en campionats europeus. Bueno, els entrenos nosaltres ara aquest mes de juliol hem estat fent com una mena de casal, preparant ja les activitats, els balls de la temporada que ve. I això és pues, una mica, sí, diguéssim, tancar, perquè amb això ja agafem les vacances. L'espectacle d'aquest diumenge ha estat més complicat que mai pel fort vent que ha bufat i que ha fet molt difícil el control dels bastons per part de les participants. L'Antonio García ha estat el guanyador del 9è concurs literari de la Torreta. La seva obra narra una part de la història del barri, que té lloc en ple franquisme. Els veïns de la Torreta, per decisió, en assemblea i tots junts, van aconseguir aturar una promoció o una idea de l'Ajuntament que era autoritzar un campament hippie en un espai que hi ha entre la Torreta i la Roca del Vallès. El lliurament de premis és el colofó de tots els certàmens i competicions de la Festa Major. A banda de l'estirada de camions o la primera edició del torneig de Rumicup, també s'han premiat els millors balcons i jardins i jugadors de petanca i dominó. Antes practicaba, bueno, venía aquí a casal a jugar y aprendí aquí y mira, he ido jugando y en el torneo de la fiesta pues me he apuntado y era... Aunque no tengas el premio, al menos la suerte que he tenido de que me haya tocado. Todo el año estoy arreglándolo, plantando flores nuevas, en fin, podándolas y cuidándolas bien. Este año ha habido una participación más grande de la que en un principio se esperaba. Y lo cierto es que con los balcones también hemos tenido mucha suerte porque
lo hemos tenido bastante más difícil para decidir cuál ha sido. Concursos i torneigs són una forma d'animar els veïns a participar a la festa. La Festa de l'Aigua i l'Escuma ha tornat a ser enguany una de les activitats més esperades a la Festa Major de la Torreta. Els diferents jocs programats per a tots els públics han ajudat a combatre la forta calor d'aquestes dates. Porten com dues setmanes o més, anant comprant coses, pistoles, piscines, però el que s'intenta és reciclar. Les activitats aquàtiques també s'han complementat amb altres propostes, com una demostració de ball. No hi ha, va dir a tot el món que vulgui vindre a passar-s'ho bé, a mullar-se. És una activitat que va dirigida a tots els públics, als pares, als nens i tot el món que tingui gana de mullar-se. L'organització ha dividit l'àrea en diferents zones d'esbarjo. Les piscines, les pistoles d'aigua i un tobogan aquàtic han sigut les activitats més demandades entre els assistents. És molt divertit per als nens i tot. Hi ha molts jocs per poder banyar-te i et mulles i hi ha moltes activitats també. Però l'acte més esperat del matí ha sigut la Festa de l'Escuma. Sembla que desapareguis perquè l'escuma tapa. No sé, és divertit. Més de 200 persones s'han apropat al camp de futbol per gaudir d'aquesta activitat que tancava un matí passat per aigua a la Torreta. Remenar l'arròs amb consistència un cop havent tirat el sofregit és un dels secrets perquè quedi com Déu mana. I és que un dels actes més multitudinaris de la Festa Major de la Torreta ha estat la tradicional arrossada popular que ha tingut lloc aquest diumenge al migdia a Can Tàpies. Nos juntamos todo aquí, toda la familia, y estamos aquí un día pues todos unidos. La Rosada hace ya tiempo que se está celebrando y tiene mucho éxito. Este año tenemos 270 comensales y bueno, ya lo ves, aquí es un día de campo perfecto, aquí debajo los pinos. Més de 250 persones han assistit a l'esdeveniment organitzat per l'Associació de Veïns de la Torreta, que ja fa més de 3 dècades que s'encarreguen que el dinar de diumenge de la Festa Major sigui tot un èxit. La rossada és una tradició a la Torreta. Els primers associacions de veïns la feien ells mateixos. Ara la cosa s'ha professionalitzat una miqueta més. Ens ho fa un càtering, però a la Torreta els ciutadans tenen molt clar que el diumenge s'ha de venir a menjar arròs aquí a Can Tàpies. Molt abans de l'hora prevista, desenes de persones ja feien cua per ser els primers a provar un arròs que prometia satisfer la gana dels més exigents. Amanida d'entrant per obrir boca i, per fi, el plat estrella, arròs amb calamars, gambes i musclos que els dos cuiners contractats per l'Associació de Veïns han cuinat durant prop de 2 hores. Un dinar de germanor amb moltes famílies al complet, pares, avis i nets que han pogut gaudir d'una vetllada que, com cada any, ha reunit a Can Tàpies una part significativa dels veïns de la localitat. El Casal d'Avis de la Torreta ha organitzat enguany una nova exhibició de balls de saló i sevillanes dins dels actes de la Festa Major. Els alumnes de diferents cursos i especialitats han demostrat les seves habilitats en danses com el xa-xa-xa, el tango o la bachata. Els tallers van dirigits a les persones grans, però en aquesta mostra també hi participaven els aprenents més joves que han demostrat el seu talent. L'exhibició de sevillanes ha sigut la preferida entre els assistents i fins i tot els alumnes han hagut de fer un ball extra després de les peticions del públic.